escoltat totes les intervencions dels grups parlamentaris. Seria el torn de resposta per part de l'honorable conseller. 30 minuts, un temps màxim de 30 minuts. Molt bé, moltes gràcies, diputats i diputades. He intentat fer una cosa, que és aquells temes que més d'un grup ha proposat com a pregunta, intentar respondre primer aquelles temàtiques que són més compartides, perquè és la forma, diguéssim, de poder donar millor resposta als àmbits que m'han preguntat. Això voldrà dir potser que Ciutadans es quedarà sense gaire respostes, perquè no m'ha preguntat ni m'ha formulat cap pregunta ni sobre polítiques digitals ni sobre temes de l'administració pública i l'ha encaminat més cap al procés. Al final sembla que són els més interessats en això del procés. Però bé, sí que miraré de respondre'ls alguna qüestió que han coincidit amb el Partit Socialista, sorprenentment, amb la crítica als llaços grocs, cosa que em pensava que era una cosa exclusiva de Ciutadans, però veig que s'hi sumen altres grups. En tot cas, un dels temes que sí que ha generat molt consens és el tema de la necessitat de l'educació, de la capacitació digital, de com ens preparem i com preparem a la societat per aquest segle on la revolució digital té un impacte molt important i que, per tant, tinguem una mirada no curta sobre aquest tema, sinó una mirada, posem-li, diguéssim, les llums llargues i mirem cap on volem anar. Aquí, evidentment, si han estat atents a la meva intervenció, hauran vist que hi ha un capítol especial sobre aquest tema. O sigui, és una de les preocupacions principals que té aquest departament. Quan parlem d'una ciutadania digital, un dels principals elements és com la capacitem. Aquí ja estem impulsant diferents programes i més que n'impulsarem. Entre ells, la passada legislatura, i tindrà continuïtat en aquesta, el programa M-Schools, que va començar precisament quan jo vaig entrar al govern, que és un programa de secundària dedicat a promoure la programació, la robòtica en un curs de secundària. Va iniciar-se com una prova pilot i avui en dia ja hi ha més de 120.000 alumnes que la cursen. 120.000 alumnes. Tenim també, en l'àmbit de l'extraescolar, un programa impulsat referent, com és el bitbot.cat, dedicat precisament a impulsar en l'àmbit del lleure, que també és molt important, perquè a vegades la problemàtica d'una temàtica com aquesta, les matemàtiques, la tecnologia, si no la fomentes també des d'àmbits més juganers, també costa més d'entrar i, per tant, també vam creure imprescindible que des de l'àmbit del lleure, i per això tenim un programa en marxa que volem impulsar en aquesta nova legislatura. Evidentment, dins d'aquest àmbit de la capacitació i l'educació, entraria també tot el que fa referència a la inclusió, perquè igual que hem de capacitar i formar, diguéssim, en les primeres etapes primerenques, també no podem permetre que aquesta revolució digital, que anirà més ràpida que les anteriors revolucions, ningú es quedi enrere. I, per tant, aquí hi ha diferents programes, precisament, conjuntament també amb la indústria i amb les empreses, per fomentar, diguéssim, que totes aquelles persones que no poden trobar una feina en sectors però que estan preparats professionalment per transformar, diguéssim, la seva carrera professional, ho puguin fer. Aquí hi ha diferents iniciatives i, per tant, no podem oblidar també el que és la reinserció en un sector digital, que també serà fonamental i que genera molts llocs de treball, perquè al final la millor política social que podem fer pels nostres ciutadans és que tinguin feina. I, per tant, hem d'afavorir i ajudar que en un sector on hi ha molta feina, on el nivell de l'atur no arriba al 5%, quan tenim altres sectors del nostre país amb un 17 o un 20 o més percentatge d'atur, doncs com ens ho fem per fer que més gent s'interessi per aquest sector on hi ha molta demanda, així se'ns ho diu la indústria, però així ho diuen tots els informes. I especialment dins d'aquest àmbit hi afegiria la temàtica específica de com feminitzem i com, sobretot, fem que més dones s'interessin per aquest sector. Aquí només donaré unes xifres. Vam impulsar ja un programa especial des de la secretaria, el programa Dona TIC, que busca diferents objectius. Un d'ells, clarament, és la búsqueda de referents, perquè al final el que acaba passant aquí és que només tenim referents homes i, per tant, hem impulsat un pla
de dir, escolta, hi ha moltes dones que estan excel·lint en el camp de les TIC avui a Catalunya, posem-les a la palestra, fem que siguin referents per d'altres persones, per les nenes, i per tant ajudem en aquest àmbit. Hem creat també un premi que impulsarem encara de forma més decisiva, que és precisament d'afavorir aquests referents femenins. Després també, ja més en concret, i abans se m'ha comentat que el conseller és home, que el secretari general és home d'aquest departament, vull dir que, i m'he agafat les xifres que disposo ja dels números dels càrrecs nomenats, els podria dir de memòria, però no vull equivocar-me allò exactament, doncs actualment, pel que fa als càrrecs d'aquest departament, tenim un 63% de dones i un 38% d'homes. Per tant, estem parlant de secretaris, directors generals, directors d'entitats, d'agències, i pel que fa al conjunt del departament, per tant ja aquí inclouríem tota la massa salarial del departament, el percentatge és de 57% dones, 43% homes. Per tant, aquest departament, en tots els seus sentits, tant a nivell global com a nivell específic del que és l'equip directiu, a més, les formes que tenim de treballar a l'equip directiu, i aquí tinc alguns dels col·laboradors, no és vertical, és absolutament plana, les formes com es treballa en el món de les TIC és així. Per tant, directors generals i secretaris treballem conjuntament. Ja evidentment, vaig intentar que, evidentment, el percentatge en aquest àmbit, per començar a donar exemple en aquest sentit, fos així, i per tant no només complim la llei, que potser en aquest cas 63% i 38% de dones i homes, doncs clarament es compleix amb la llei d'igualtat. Evidentment, hi arribarà un dia que hi haurà una dona que també podrà exercir aquesta feina i penso que això serà un bon senyal. Un altre element al qual heu coincidit molts dels grups ha estat amb el tema de la connectivitat, perquè no avançarem amb la societat digital sense que no tinguem ni ciutats, ni ciutadans, ni territoris de primera i segona classe. I amb aquest propòsit es va impulsar un projecte molt ambiciós, ara fa uns anys, que és el projecte de xarxa oberta de Catalunya. Aquest és un projecte, ho dic per la representant de la CUP, és un projecte públic. És un projecte públic. És un projecte precisament perquè allà on el mercat no dona resposta, nosaltres des del govern podem incidir-hi de tal manera de corregir aquestes desigualtats. És evident que de moment no arribem a tot arreu, però l'esforç que s'ha fet aquests darrers anys ha estat molt gran i el volem continuar fent, i per això demano en aquest Parlament, abans s'ha demanat la palanca del Parlament, que ens ajudin en aquest propòsit, perquè és evident que al final això són quartos. Nosaltres anem desplegant xarxa, per posar un exemple, els darrers 2 anys 500 quilòmetres de xarxa. Evidentment, el govern de la Generalitat, quin és el seu propòsit amb el projecte de xarxa oberta? És desplegar troncals, inicialment, perquè hem d'arribar a tots els extrems del país. Les comarques que ens falten són, de moment, les que són més perifèriques, perquè són les darreres a les que podem arribar. Per tant, en aquest sentit, nosaltres, i la voluntat d'aquest conseller, és continuar impulsant encara amb més força aquest desplegament, perquè és que és vital. I això, pels propers 2 anys, vol dir 40 milions d'euros. Connectar totes les capitals de comarca són 40 milions d'euros, les que ens falten. El govern hi posarà el tall. Esperem també que des del Parlament ens hi pugueu ajudar, no només, evidentment, des dels grups que donen suport al govern, sinó també des de tots aquells grups que us preocupa que els petits municipis no disposin de fibra òptica. De fet, aquest és un dels eixos més importants que hi ha definits en el Pacte Nacional per la Societat Digital que vam aprovar totes les administracions. I, per tant, l'objectiu de connectar totes les capitals de comarca l'any 2020 ha de ser, diguéssim, un repte que l'hem de fer entre tots. Ja hi som les administracions, hi som totes. Esperem també, i ens agradaria que aquest Parlament també sumés amb aquest objectiu. L'altra qüestió que ha suscitat també, evidentment, un cert consens en la pregunta ha estat els temes relatius a les pagues. Aquest govern complirà l'objectiu de l'increment retributiu. Evidentment, hi ha petits marges de maniobra,
perquè el percentatge que hem d'aplicar l'hem d'acabar de parlar en el si de la mesa que està convocada pel dia 20 de juliol. Evidentment, com tota negociació, permeteu-me que avui no desvetlli, diguéssim, o no ensenyi les cartes, però en tot cas la voluntat que tenim, evidentment, és que aquest increment retributiu aquest any es produeixi. I tant la seva calendarització com també, diguéssim, el percentatge final que acabem fent i que es mou, evidentment, entre aquest 1,5 i aquest 1,95. Hi ha diferents elements els quals hem de considerar i, per tant, aquest és un compromís que tenim com a govern i que farem efectiu. Evidentment ho farem efectiu en el marc d'allà on toca negociar aquestes condicions, que és en el marc de la mesa, que per això està convocada el dia 20 de juliol. I, evidentment, amb tota la voluntat que un cop haguem fet aquesta negociació puguem explicar-la amb tota transparència a la ciutadania i en aquest Parlament. L'altre gran tema que també ha sortit ha estat, evidentment, el de la ciberseguretat. Ho dic perquè és un tema important. Sí que alguns grups potser no l'han tocat, però jo m'he apuntat aquí, Junts per Catalunya, Esquerra, CUP. El repte de la ciberseguretat no és un repte només de Catalunya, és un repte que està afectant, he posat l'exemple abans en la meva exposició del problema que va tenir el govern britànic amb els seus serveis bàsics de salut durant una setmana parats. Això no ens ho podem permetre. Aquí n'hem tingut també exemples. Aquí, el 9 de novembre, que ens queda molt lluny, 2014, algú va intentar parar els serveis bàsics del govern de Catalunya. Entre ells també serveis de salut, serveis de Mossos. Vull dir que, home, ens hem de prendre en sèrio aquest problema. És evident que cada dia estem més connectats i, per tant, cal disposar dels instruments. Perquè suposo que convindreu amb mi que l'opció no és desconnectar-se. I amb aquest propòsit, i a més, amb les resolucions aprovades per aquest Parlament, fruit d'aquells incidents, es va decidir acordar impulsar una agència de ciberseguretat, que evidentment la va aprovar el govern, però que la va consensuar. I vull fer esment específicament amb els grups amb els quals jo personalment, i puc dir els noms dels diputats amb els quals vaig estar negociant-la, del Partit Socialista, dels Comuns, evidentment d'Esquerra i de Junts per Catalunya. Crec que tenim una bona oportunitat. Vull dir també que amb la CUP vam negociar una extensió perquè teníem un model diferent, però vam estar d'acord amb la finalitat. Fins i tot el Partit Popular, que estava d'acord amb la llei, però fruit dels moments que vivíem, no es va atrevir a votar-la a favor, però es va abstenir. Ostres, és un gran consens de país aquest, el de la ciberseguretat. Hauríem de ser capaços que aquesta llei que està avui suspesa i que la va recórrer al Tribunal Constitucional el Partit Popular del govern espanyol, vull recordar, el mateix dia que s'aplicava el 155, que era el darrer dia que ho podia fer, i que actualment està suspesa amb uns informes on es diu, entre altres coses, que es creu que és una llei constitucional, potser hi ha alguna coseta que no, però que en tot cas és una llei que s'ha de... Penso que tenim una gran oportunitat amb el Partit Socialista, ara que governa el govern espanyol, per aquesta llei aixecar o retirar el recurs. És que penso que això els emplaço a ajudar-nos en aquest propòsit. Penso que farien un bon favor al país. Un altre tema que ha concitat també un cert debat ha estat el tema de com volem que siguin les xarxes, internet, el tema de la privacitat, el tema de les dades. Aquest govern, evidentment, el tema de la sobirania tecnològica se la creu. Nosaltres defensem un internet lliure i neutre. És la nostra principal garantia de subsistència, supervivència en aquest món digital. Precisament per això, i perquè, evidentment, això és el que defensen els grans gurús d'internet al món, és així, els pares d'internet defensen aquest model d'internet. Hi ha d'altres que voldrien una internet intervinguda, com el 155. Nosaltres volem un internet lliure. I per això treballarem en aquest propòsit. I per això impulsarem una llei de drets i deures digitals. Amb quins propòsits, que abans m'han preguntat vostès? Doncs, evidentment, protegir els nostres ciutadans i les empreses. No es poden tancar webs amb aquesta alegria i com s'han tancat durant uns mesos
on se saltaven tots els protocols, fins i tot amb més rapidesa com es tanquen webs jihadistes o webs de pornografia infantil? Però això què és? Evidentment que es pot tancar una web, evidentment, però hi ha uns protocols i es van saltar inclús normatives europees per fer-ho. Això està en aquests moments. El mateix senyor Andrus Ansip, que és el comissari europeu d'aquest àmbit, es va veure obligat a respondre una pregunta en seu parlamentària del Parlament Europeu, en roda de premsa, on evidentment analitzaria aquests fets. Van ser uns fets molt greus en l'Europa del segle XXI. Tancaments de webs, informàtics empresonats, informàtics portats a declarar per fer miralls, evidentment, i per tant això no pot tornar a passar. Hem de protegir els nostres ciutadans contra aquestes pràctiques i per això impulsarem una llei de drets i deures digitals on, entre altres coses, tocarà aquesta temàtica. També, evidentment, el de la privacitat i el de la protecció de dades. De fet, recentment s'ha aprovat una nova normativa en aquest àmbit. Absolutament d'acord amb això. Aquest govern no en té cap mena de dubte. No sé quant temps en queda. Altres temes que s'han tocat. Ho dic perquè són temes que s'han repetit. El tema dels llaços. El tema dels llaços. I el tema de la neutralitat de l'espai. Vostès parlen dels funcionaris. Primer tornaré a dir el que ja vaig dir en seu parlamentària. 0 queixes hem tingut. No hi ha hagut ni cap funcionari ni cap ciutadà que ens hagi fet arribar... No, ni cap funcionari ni cap ciutadà que se'ns hagi, diguéssim, queixat perquè en determinats espais hi hagi llaços grocs. És que el llaç groc vostès el volen vincular a una ideologia política. És un símbol d'humanitat, perdoni. És un símbol d'humanitat i de llibertat. Recorregut pels drets humans. És que és així. Hem d'anar contra això. Quan vostès, que es preocupen i els molesten tant aquests llaços grocs, després no els preocupa gens que quan una persona va a declarar en un espai públic com és un jutjat amb un llaç groc no pot declarar perquè porta un llaç groc? Però què ens estan explicant? Com ens poden demanar vostès a nosaltres això quan vostès són els primers que són incapaços que en els espais on vostès gestionen, o on gestiona en aquest cas el govern de l'Estat, doncs no respecten aquesta llibertat individual per símbols que no són polítics. Per tant, escolti, no tenim cap regulació que reguli l'espai públic en el si dels edificis. No està regulat. No està regulat. En tot cas, si la troben, me l'ensenyen. Més temes. Abans també m'han fet, i ara entrarem temes que m'han comentat més el grup de Ciutadans, perquè potser no els he pogut respondre, que no han preguntat sobre els altres temes, doncs entraré sobre les temàtiques que m'han preguntat vostès. Escolti, m'han preguntat... també ha sigut el Partit Socialista en aquest sentit, que també m'ha sorprès, que no vaig contestar en seu parlamentària. Jo vaig contestar la pregunta que em va fer, en aquest cas, el senyor Carrizosa. I vaig fer una resposta. El que no vaig és replicar després perquè no m'havia fet cap pregunta. Va fer una estraganada d'insults i jo entenc que la cortesia parlamentària es respon millor amb una no resposta quan hi ha insults que no pas, diguéssim, entrant al que potser voldrien, que és la política espectacle. Com que no m'ha fet cap pregunta, doncs entenguin a mi que no vaig replicar, però jo vaig contestar la pregunta de la senyora. Per tant, no em tornin a dir que no vaig contestar-lo. Sempre responc quan se'm fa una pregunta. Aquest conseller no s'amagarà en aquest sentit. Altres temàtiques que els hi ha preocupat o interessat. A veure. El tema de la identitat. També ha sortit el tema de l'identitat, que és un tema important. És evident que si cada dia fem més coses a la xarxa, perquè hi comprem, perquè ens hi relacionem, perquè d'alguna manera o altra és un espai nou de relació social, doncs és imprescindible que aquest espai hi puguem anar identificats.
Si no, és impossible poder, diguéssim, construir sobre aquesta identificació digital una cartera de serveis. Però la nostra voluntat d'aquesta identitat no és el model clàssic d'identitat que pot tenir l'estat espanyol amb un DNI que depèn del Ministeri d'Interior. La nostra voluntat, precisament, és promoure una identitat digital ciutadana. Aquesta és la nostra voluntat. Que pugui servir no només per relacionar-se amb l'administració, per consumir serveis digitals de l'administració, sinó també perquè pugui servir pels mateixos privats, entre ells, o sigui, les persones i amb les empreses. Si volem avançar en aquest àmbit, ens cal, per dir-ho així, unificar el que és el concepte d'identitat digital a Catalunya. No pot ser aquí cadascú dispari, diguéssim, amb identitats digitals diverses que després no generen massa crítica i no permeten realment construir a sobre d'aquí una cartera de serveis i desenvolupar un mercat en l'àmbit digital. Per tant, nosaltres treballarem per aquesta identitat digital ciutadana amb aquesta voluntat. I per això la promourem des de l'àmbit públic, però amb una clara voluntat que sigui el més autogestionada possible i que garanteixi, evidentment, la privacitat i la protecció de les dades d'aquests ciutadans. En tenim diferents models al món. No estem fent cap cosa que no s'estigui fent en d'altres llocs. No hi vegin aquí un DNI català. No és aquest l'objectiu que persegueix aquest govern. De fet, l'impulsem des de polítiques digitals. No s'impulsa des del Departament d'Interior, com fa el Ministeri del Govern de l'Estat. Aquesta és la voluntat. És precisament un instrument imprescindible per avançar en aquesta societat digital i en aquesta economia digital. L'altre element que m'agradaria fer referència, també en aquest àmbit, és el tema del pacte nacional, que m'han fet aquí una demanda. Voldria primer explicar d'on ha sortit el pacte nacional. El pacte nacional per la societat digital sorgeix en la passada legislatura amb un impuls de totes les administracions que tenen alguna cosa a dir en l'àmbit de la digitalització i és un gran pacte de país. Aquí, a més, no només hi ha diferents institucions, sinó diferents institucions governades per diferents grups polítics. Per tant, no té cap voluntat, per dir-ho així, política, té una voluntat de país. L'únic àmbit que ens falta, diguéssim, és el Parlament. És l'únic àmbit que no va donar temps, per dir-ho així, de posicionar-se sobre aquest pacte. És un pacte que s'ha treballat molt. Va ser un any intens de feina amb els tècnics de totes les administracions, intentant construir una base de consens i de quins eren els principals eixos de treball. Hi havia clarament un eix del concepte de ciutadania i territori digital, un eix d'infraestructures. Hi havia també un eix relatiu, evidentment, al govern digital. Hi havia també un eix relatiu al tema de la ciberseguretat, també sobre el tema de l'economia digital. En definitiva, ho he explicat abans, el pla de govern d'aquesta conselleria beu d'aquest document també. Evidentment beu dels dos documents dels grups que donen suport al govern a través dels seus programes electorals, però beu també molt d'aquest document i per tant hem intentat incloure aquest consens en aquesta proposta. És veritat que hi ha una part del pla de govern que alguns grups no compartireu, que és el concepte d'avançar cap a aquesta república digital. És normal, tenim diferents projectes polítics, però nosaltres això no hem enganyat a ningú, ho portàvem en el programa electoral. Ens sembla que els estats i els governs del futur seran governats de forma diferent, com hem entès fins ara, comptant molt més amb el ciutadà i, per tant, empoderant molt més els ciutadans en les decisions del dia a dia d'un país, d'un territori, d'una ciutat. Això fan també les ciutats. Els projectes de Smart City inclouen projectes de participació ciutadana per decidir coses de la ciutat i s'utilitza en els processos digitals en aquest sentit. Doncs per què no ho hem de poder fer a nivell de país? Penso que és una nova forma de governar, molt més comptant amb el ciutadà, no només anant a votar un cop cada 4 anys. Aquest és el nostre propòsit. És evident també, i no aniré a l'altre extrem, no tot es pot decidir així. Però sí que hi ha moltes qüestions que les podem, i a més d'una forma
no només activa, sinó també passiva. Perquè tampoc no ens podem trobar a vegades, i això passa molt en els àmbits locals, de que sempre participen els mateixos. I per tant, hem de també donar l'oportunitat a aquella gent que no participa tant. I hi ha formes actives i passives de participar. Aportant dades de forma, evidentment, voluntària i ajudant a projectes concrets, pots induir a millores socials i ambientals i de moltes índoles en un país. Em posaré dos exemples. Us en posaré un molt propi, que és el de la cobertura de telefonia mòbil. Quan jo arribo a la conselleria, em trobo que per saber quin és el mapa de cobertura, perdó, en aquest cas quan arribo a la Generalitat, el mapa de cobertura de telefonia mòbil per saber exactament com estem, doncs hi havia poques dades, perquè les dades les tenen els operadors. I no som un estat per poder-los exigir que ens els donguin, encara. Per tant, hem de ser innovadors. Què vam fer? Doncs vam dissenyar una petita aplicació que vam demanar als ciutadans que participessin a portar-la al seu mòbil i aquesta aplicació l'únic que fa és que a mesura que et mous, tu no has de fer res més, allà on estàs guarda el nivell de cobertura. Vam aconseguir 10.000 voluntaris. 10.000 voluntaris que ens ajuden a fer aquest mapa de cobertura en temps real i online. Què ens permet això? Ens permet tenir un mapa de cobertura del país. Això ens permet ser transparents amb el ciutadà. Podem veure on hi ha problemes. No tenim cap problema en saber on hi ha problemes de cobertura. Els que els volem solucionar, per això volem saber on estan. Li permet també al ciutadà tenir més informació i millor informació. I, per tant, a l'hora de contractar un operador, pot tenir més informació per decidir. Li pot convenir més contractar l'operador A o l'operador B. És també molt positiu pel govern, quan ens asseiem a negociar amb els operadors, amb quines inversions futures s'han de fer. És també bo, penso, pels operadors, perquè veuen oportunitats de negoci, allà on no estan donant bon servei. Per tant, fixeu-vos, és el ciutadà el que està fent la política. És el que porta les dades que permet que això acabi amb una millora social, perquè això acabi induint en una millora de la cobertura. Això es pot aplicar en el camp de la cobertura, es pot aplicar en el camp de l'estat de les carreteres, de si una carretera està ben asfaltada o no. Els mòbils, avui en dia, detecten vibracions. Tu pots, quan vas conduint amb el cotxe, el mòbil pot saber si aquella carretera té forats o no té forats, si hi ha molt trànsit o no hi ha molt trànsit. Són noves formes de governar. Qui ens ajuda a governar? Ens ajuda el ciutadà. Es pot aplicar en l'àmbit de la biodiversitat. De fet, hem fet un projecte de biodiversitat en aquest àmbit, que és amb el tema dels ocells, per saber on hi ha ocells al nostre país, que és una espècie fonamental per a l'equilibri ambiental d'un país. I com es mouen. Què vull dir amb això? Hem de canviar, hem de pensar diferent de com hem governat fins ara. Fins ara s'ha governat molt des de l'administració amb una visió cap a l'administració. Hem de governar, i per això quan dèiem hem de plantejar una nova administració, que és una administració que miri cap al ciutadà i que aprofiti el ciutadà. Hi ha molt ciutadà que té moltes ganes de poder participar. No ho podrà fer activament, ho podrà fer passivament, però podem ajudar a una millor governança d'aquest país. D'això va també la República Digital, de noves formes de governança i d'apoderament. Aquest és un tema que, evidentment, jo entenc que alguns hi veuran un sentit polític, però té també un sentit de modernitat. Nosaltres no volem ser un estat analògic. Abans m'han fet la pregunta. Potser el problema, i ho vaig dir públicament, és que volíem construir un estat del segle passat. El que hem de fer és construir un estat del segle XXI. Això és el que hem de fer. Segurament m'he deixat alguna qüestió, en tot cas a la segona rèplica hi tornaré. Llei de la funció pública, és veritat, també m'ho han preguntat, tot i que només m'ha preguntat, em sembla, un grup. Sí. El nostre objectiu és, en primer lloc, reformar-la. Però, evidentment, si es donen els consensos necessaris en aquest Parlament, podem parlar de fer una llei de funció pública. Per tant, aquí també els hi traspasso una certa responsabilitat. Igual que amb la llei de l'Escola de la Funció Pública. L'objectiu també d'aquest govern és aprovar aquesta llei. És una llei que es va treballar a la passada legislatura i, per tant, també tenim aquest objectiu d'aprovar-la en aquest nou curs. I respecte al seu director, que també m'han preguntat,
Nosaltres, evidentment, aquest govern, el 155, va fer, diguéssim, va actuar de forma desproporcionada pel que fa a l'hora d'acomiadar gent de forma injusta i, per tant, la nostra voluntat és que tota aquella persona que vulgui ser restituïda serà restituïda. Una altra cosa és que no ho vulgui. I, per tant, en aquesta línia estem treballant pel que fa a l'àmbit de l'Escola d'Administració Pública. Moltes gràcies. Gràcies, conseller.